Passem d'una banda a l'altra i la informació no hi ha res massa clara. Que la possible solució d'aquest centre, que com que està molt bé, l'edifici està molt bé, els recursos estan bé, espais i tot, el que es faria amb aquest centre doncs seria un institut, semblava. Perquè d'aquí 2 o 3 anys falten places als instituts públics d'aquí a Olot. Però bé, ens varen tornar a reunir un altre dia a l'INE, la setmana passada, i hi havia tots els directors d'escoles públiques i concertades i ens varen dir el mateix, que no hi hauria P3 i tal. I després algun director va demanar a veure què es faria amb l'escola, amb l'edifici. I ja no ho varen dir tan clar que seria un institut. Varen dir un edifici que podria ser escola d'adults, hi havia diverses opcions, però quedava obert. M'ha trucat el senyor Bayot i ha dit que li sobtava tanta preocupació de mestres i de famílies perquè no hi ha res tancat. S'ha contemplat la possibilitat que no hi hagués P3, però encara s'ha de treballar. Vull dir que no hi ha res decidit. Amb el padró municipal, doncs els alumnes que han de fer P3, es veu que hi ha hagut una disminució important d'alumnat i l'escola pública sortirà en 9 línies i la concertada en 5. És clar, si hi ha 9 línies només de P3, sobte, sembla ser que és l'Ajuntament, i entre no sé si és Ajuntament o Departament, no ho tenim clar, doncs que sigui la nostra escola que no tingui P3. Però repeteixo que el senyor Bayot ha dit que no hi ha res segur i que per tant, que fins al febrer o març no se sabrà res. Entre tots som 157 alumnes i d'aquests de la UCE n'hi ha 6. Que tenen dificultats amb problemes motòrics. És l'única UCE de Catalunya que té aquest tipus d'alumnat. I per això es va adequar al centre, doncs hi ha rampes, hi ha 2 ascensors i es va adequar també els lavabos. Sí, tenim aules, doncs aula de música, aula d'anglès, aula d'experimentals, que també es pot fer plàstica, hi ha també un gimnàs molt gran, d'espais molt bé els patis, aula d'informàtica, aules de suport, de racons, no d'espais, sí, i molt ben equipats tot, amb pissarres digitals, ordinadors. De nova tecnologia anem molt bé. Amb la professora d'informàtica, que és la cap d'estudis, doncs, els de cicle superior han fet un projecte de construir un cotxe solar, els de 5è n'han fet 2, els de 6è també, i mira, intentem doncs, ensenyar al màxim. Tot això comença que diuen que l'escola llar la tancaran paulatinament, vale? Que ja han de restar una línia de P3 perquè no hi ha prou nens que vinguin a fer P3 aquí. Després, si no comencen P3, hi haurà menys nens i a poc a poc s'hauran de tancar en un tema de 3 anys, 4 com a molt. I això és el que ens havien dit en un principi. Sí. Després... Bueno, ara sembla ser que no es posen d'acord des de l'Ajuntament i els regidors. Uns diuen unes coses, els altres una altra i la problemàtica la tenim nosaltres. Són 157 nens que estan... que, bueno, que no saben què serà d'aquesta escola. I això és el que ens estem queixant. Ens estem queixant perquè, per exemple, jo he estat trucant a diferents escoles d'aquí d'Olot públiques i per al curs del meu fill, que seria l'any 2007, no hi hauria places a altres escoles. Vull dir que si d'aquí a 3 anys l'escola tanca, d'aquí a 3 anys aquests mateixos nens que estan fent P5, d'aquí 3 anys seran els mateixos i no hi haurà lloc per agafar a tots aquests que són 20 nens a la classe del meu fill. Llavors, primer deien que tots els nens serien recol·locats justament en una escola, perquè tots porten un codi. Es veu que això serà impossible, i no només això, sinó on es ficaran. Però és que el més bo és que avui han dit que no. Ha trucat el senyor Balló a la direcció i ha dit que això és mentida, que no es tancarà l'escola. Sí, sí. I aquest matí ella ha parlat amb l'alcalde. Aquest migdia, doncs, he trucat a l'alcalde, al fil directe, a Ràdio Olot, i el que ell m'ha dit, que ell confia que aquesta escola no es tanqui, o que hi ha un problema de matriculació i que això, doncs, bueno, ho tenen sobre la taula i han d'estudiar a veure què fan. El que està clar és que no ens poden tancar l'escola. No poden tancar una escola que té tantes possibilitats. Hi ha molts de nens aquí. Tots els pares estem molt contents. Hem de fer el que puguem. Farem tot el que puguem i no pot ser. La informació que teníem fins aquest matí era que l'escola es tancava. Això se'ns va comunicar de paraula el dia 11 de gener.
va venir el senyor inspector i la regidora. Ell, a l'abril d'aquest any passat, ens va dir que no es tancaria l'escola. I ara ens diu que sí, però que paulatinament es farà això. Per què no creia que volen tancar l'escola? Perquè hi ha pocs nens, no és rentable. És una escola que hi ha pocs nens i no és rentable. Diuen que és una escola molt gran, que és molt maca, que està molt ben preparada, però que hi ha pocs nens. Una primera opció va dir que seria institut, però ara fa una setmana també van dir que no, que simplement es tancarà i ahí se queda. Nosaltres hem de tirar endavant el nostre centre i amb l'ajuda de tots, els pares és molt important i aquests dies doncs ens donen molt suport, tant ells com l'alumnat i tota l'altra gent que treballa aquí al centre. Home, això ens ajuda amb els mestres i tant. No, entre tots hem de mirar de tirar endavant i mirar de capgirar una mica aquesta situació. Bueno, però és que l'alcalde ha dit aquest migdia que això ell volia conservar l'escola perquè l'escola estava molt ben equipada, tota la documentació que ha pogut donar durant que estava molt bé tot, però que el problema és que venia de la Generalitat. Clar, si tu ara me dius... Clar, aquí tenim un problema de conflicte que hauríem de saber on tenia el problema, perquè esclar... Llavors nosaltres no sabem, el que sabem és que han estat convidats aquí a venir l'ensenyament i l'alcalde, l'alcalde no ha pogut venir, l'ensenyament tampoc, la regidora ha vingut, però quan s'ha trobat la trucada del senyor Balló ha decidit marxar. Marxar perquè ella, clar, ella no sabia que se'n contradeixen i que no, que volia marxar. Ningú ha donat la cara. No. Ningú ha donat la cara. La regidora ha vingut perquè teníem consell escolar, hem parlat d'aquest tema allà dintre i s'ha vist doncs, atacada per dues bandes. Ella no en sabia res. I esclar, el que ha decidit és marxar. Això és el fàcil, marxar. I deixar 200 famílies aquí esperant i, bueno, i sense, amb aquest incert, sense resposta. Ah, el per què, jo tampoc, esclar, això ho hauríeu de demanar Ajuntament, esclar, per què s'ha arribat? Home, hi ha hagut poca matrícula els últims anys a P3, hem anat baixant, i esclar, tot el municipi ha baixat, però esclar, aquí, aquest barri, doncs, no ho sé, no hi ha tantes cases com a d'altres llocs d'Olot, però esclar, potser des d'Ajuntament o així s'hauria d'intentar de fomentar que l'alumnat vingui aquí al centre. Vull dir, si volen, ja es poden fer coses. Sí, ens varen dir que ho farien. I no han fet res. No. I l'escola, la llar d'infants de Sant Miquel, també prioritza no... A Viseroques. D'aquí vagin cap a Viseroques en comptes de venir cap aquí. Sí, després també ens vam assabentar l'any passat que els nens d'aquí a les Tries, en comptes d'anar a la llar de Sant Miquel, se'ls fa anar a la llar del Morrot. Esclar, si els nens de les Tries ja van a llar de Morrot, continuaran anant a escola a Morrot. Ja no iran a escola a llar. És que hi ha moltes coses, això és... Tenen més a prop aquí. Sí, esclar, això és política, jo no... Nosaltres, esclar, hi ha coses que no hi podem entrar-hi. Recollida de firmes, estan començant, anar a parlar amb les llars d'infants, intentar informar de com és l'escola de veritat, que hi ha un mite molt gran que aquesta escola és una basura i no és així, els nens surten molt ben preparats i estan molt contents de venir aquí. I estem intentant, a veure si volen venir totes les que puguin, per la jornada de portes obertes, que seria el millor, que ho vegin per ells mateixos. Perquè si no, l'escola l'acabaran tancant. Els grups són més reduïts, també. Esclar, treballem bé, esclar que sí, treballem molt bé, i per això els pares estan tan contents, esclar. Com hem vist, ho agraeixen. I els resultats també són bons. Esclar, és molt diferent treballar amb 17-19 alumnes que treballar amb 25-26 i a concertada, doncs, que n'hi ha 28. Esclar, no ho sé jo. La pregunta és per què s'ha de treure de l'escola pública, segons ens van dir, i la concertada no entra en aquest joc, o sigui, és intocable. Així mateix ens ho van dir, literalment. Esclar, l'altre dia és per què, doncs, si s'ha de treure una línia, no es treu de l'escola concertada. Parlava, doncs, amb la presidenta de les AMIP, ai, no sé... Ja no es té en compte, no? No es té en compte que es pugui treure. Ai, de la FAPA. La possibilitat no hi és. Sí, aquella també diu que passa en d'altres llocs. A Figueres, doncs, també es tendeix a treure les línies de centres públics i no concertats. Clar, aquí a Olot, 9 de públiques només amb 5 concertades, vol dir que molta família ha de fer opció concertada. Perquè després aquesta concertada va a 27-28 per aula. Hi haurà mestres, escoles mestres d'educació infantil, aquest any segurament una haurà de marxar i l'any que ve doncs, ja saltaran tots els mestres d'educació infantil. Esclar, de mica en mica la plantilla, però no sabem res encara. Esclar, una disminució de plantilla... I després, escolta, el departament, com que són suprimits,
tenen dret preferent, se'ls assigna un altre centre, sempre i quan hi ha vacant. Esclar, si no hi ha vacants, no ho sé. I després jo també vaig demanar a veure els nens, que és important, els nens veure on aniria. I encara s'ha de parlar de tot, no hi havia res. Què passa amb la UCE? Tots sabeu que tenim aquests nens amb problemes motòrics. Mira, la idea era que els posarien en un altre centre públic d'Olot. Però esclar, hem de pensar que cal vigilar una mica el centre on els posen. Perquè, esclar, es necessiten ascensors, nosaltres en tenim dos, rampes, aquí tot el centre doncs, està adaptat per aquest tipus d'alumnat. I bé, doncs varen dir que no ens preocupéssim, que ja, que s'aniria, ja s'aniria definint, que encara faltava molt i no hi havia res gaire clar.